Doncs comencem ja, dia de recollida de dorsals, arribem al Congost. I've been here before, said goodbye. Oh, És de les 40. when I try look, I wish I'd find. Oh, how can I love when I've been hurt 100 times? Think you would give it one more try. Doncs comencem, dissabte, són les 6 del matí, ja va arribant tothom pel portilló de sortida. Ja tenim els primers participants, que l'organització els indica cap a on. Tenim les cues de sortida i un cop les cues de sortida ho tirem per allà. Ja estem a la cua de sortida, amb una petita incidència antes de començar. Però bueno, que tot sigui això, no passarà res més. I ja són les 6:15, preparats per sortida. Aquest any participarem la GS 1250 GS Trophy, la GS 7 Beach i la nova i brillant 890R Ventro. Portarem Garmin, telèfon, el GPS de BMW, que va molt bé. No passa. Bon dia. Has vingut aquí? Pensava que aniria a l'altra banda i ha sigut... És que si van a... Ah, 2,83.
Just let me be. I ja donem per finalitzada la nostra quarta edició, que és la 11a edició de la Rider 1000, que aquest cop hem fet la Rider 1100. Tenim pin, adhesiu i tots els punts màsters. Fins l'any que ve. Just let me be.